En un diàleg moderat per Quico 13, els compositors i músics Clara Paia i Carles Bernès han compartit aquest dijous a l'Auditori de l'Escola Municipal de Música d'Igualada la seva visió de la música i els seus processos creatius. El diàleg també ha ajudat a reflexionar sobre el paper que juga la música en la nostra societat, com l'entenem, com la creem, com la consumim. Una conferència-concert que ha permès fer una immersió en un univers en què paraules i música s'han fusionat per revelar la seva visió artística del panorama musical actual. Clara Peia Rigolfes és una pianista, compositora i intèrpret que l'any 2019 va rebre el Premi Nacional de Cultura. Carles Biernès, per la seva banda, és un pianista i compositor igualadí de formació eminentment clàssica amb un bagatge estilístic ampli que combina amb tocs subtils de l'estètica electrònica i produccions interdisciplinàries.